agrair a toda a moa directiva, sei que está o seu puntel, gracias ao trabalho de todos, de todos, depois, nosotros tínhamos, eu creo que al final comprenguemos, pero passaram a melhor un any pouco distanciado, pero depois comprenguem todo o mundo que havíem d'estar tots units, tots peleant, que es diu 8 pobles de la comarca, peleant tots junts, i així no el que vaig jo intentar aconseguir, que tot el món vingui de l'executiva, que tot el món proposava les seues idees, per a que aquesta comarca sigui un model. És a fer algo que a mi personalment no m'ha agradat, però que la democràcia de Xina, que hem d'acceptar-la i que vagi millor. Per tant, enhorabona a tots i assumir cada un les responsabilitats quan guanyen o carguen i saber cada un on està i almenys intentar que tot el món estigui ahí, que és el que es pot.